sembla que el fet és el cartró. Sí, perquè se necessita una base més rígida. Per fer això és que no dona. Bueno, si t'hi fixes, no faig el que puc d'arrodonir amb... I aquí hem de treure això d'aquí. Clave. Bueno, ha quedat... Ha quedat una mica cutre, t'aviso. No, que quedi bé. Vale, i ara, en principi, això... Ara, amb aquest plec que havíem marcat, aquest altre, és aquest i aquest, els nous, i aquest d'aquí, amb això, se suposa que tindríem adaptada la tapa, i ara veiem que en sobre, doncs, un bon tros. Doncs això també ho tallem a la mesura. I una mica més. I amb això tindríem... Molt bé. El que passa que, bueno, m'ha quedat molt esdentegat i una mica tort. Amb regle metàl·lic i base de tall, perquè si no el cartró s'esquinça. Sí, comprarem. Llavors això seria per posar-ho aquí. Que ja tindríem la mesura dels... Hola. Hola. Molt bé. I l'altra manera seria, en lloc de que una quedi més alta que l'altra, posar-ho al mig i ajustar, I retallar. tallar dels dos costats.